...diputada de compromiso en este caso ⁇ Mònica Álvaro, buenas noches. Molt bona nit. I gràcies per estar con nosaltres. A vostès per convidar-nos. El sindic Fran Ferri, que ha preguntat al president. Doncs allò que més interessa als valencians i de valencianes, com és en este cas el finançament. Ja sabeu vostè que tenim ahí i sa manifestació i sa crida eh, pel 18 de novembre per un finançament just, mm -hmm. per ixe tracte just. I, i ara, en estos moments, potser siga la qüestió que més interessa als valencians i valencianes, saber eh, si se model territorial va calar, saber si per fi eh, trobar en les nostres reivindicacions i un tema doncs, molt d'actualitat, molt interessant i que es preocupa a tots, tot i que eh, ja, sempre hi ha partits que no volen donar la cara en aquest tema. Mònica, en torno a esa manifestació del dia 18, o algo que decir al respecto de la posició sí, no, en aquest cas del Partit Popular. Es que, escoltar al Partit Popular pues, me ve la mateixa pregunta que vostè li ha fet. Aleshores, vostès vindran amb nosaltres a la manifestació, però clar, les últimes, les últimes declaracions al respecte és que no van als escratges, perquè, claro, és que això, com tota la vida s'ha fet, acaba baix de la seu del Partit Popular. I què passa? Que consideren un escratge, consideren un escratge que la gent vagi a manifestar-se per un finançament just. És veritat, el Partit Popular diu que treballarà i tal, I inclús Oiga, tenim una declaració del 2015 eh, ratificant això de tots els grups, unànimament, però després desdiren completament d'això. I quan tocava ficar-se, quan tocava amarrar-se, quan tocava fer propostes en aquest sentit, el Partit Popular ja no volia saber res. Va coincidir amb una cridada de Gènova, a la seva síndica, a Isabel Bonich, per la qual se van desdir completament. I ara sí, no se posen darrere la pancarta, tampoc xafen el carrer. I és que tampoc volen que avancem en aquesta manifestació i acabar on s'han acabat tradicionalment. La pregunta que vostè li feia ja, ja està resposta i, i ja sap vostè per on van vostè i la gent que va estar. Venint. Breument, és que els sindicats estan convidats, que la patronal també està, està dient que vindrà. Aleshores, no sol, solament els partits polítics no, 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 que no, no, estaran en ja aquesta manifestació, no? o sinó sigui, que la societat civil i, i, i gran part de la societat civil una cosa que voldria puntualitzar-li al senyor, eh, senyor Víctor Soler lo de Mònica Oltano va ser un escratge. Un escratge se fa a cara a d'escoberta, se fa per la llibertat d'expressió. Una manifestació que acaba en la seva seu, òbviament, tampoc és un escratge. Uh -huh. És simplement coincidència. Lo de Mònica Oltra va ser una altra cosa totalment diferent. Perquè en plena nit, que a tu t'arriben una vintena de persones a cara tapada, amb una màscara, d'un assassino de, de pel·lícula, quan tu estàs donant-li de sopar als xiquets, això no se li pot Jo que és de compromís, gestió sanitària. Està claríssim quin és el model del Partit Popular. El model del Partit Popular és el de Manuel Llombard, sanitat que se la pagui qui en qui pueda i això és el model, i això són les declaracions d'esta setmana oiga, no, no és de res que vore, afortunadament, amb el que està fent amb lo que està... i no les declaracions, cierto. són públiques, notòries no podeu mirar-les, podeu llegir-les no és... no. documenteu-vos una miqueta més abans de parlar de sanitat el que és públic i notari és el copà o autoprotesi que estava comentant el president el que és públic i notari són les pròtesis per a les persones amb, amb, amb problemes de càncer de mama, això és públic i notari és públic i notari la reversió, la reversió d'aquells contrats que no estaven complint, que mm -hmm. no estaven complint, i és públic i notori, que ara les llistes d'espera són transparents i públiques, cosa I que abans no passava i no sabíem mai qui anava per damunt. S'han incrementat no les llistes d'espera, senyora Álvaro, això és públic i notori i estan patint tot. També hi ha plans d'atac com a operar en el cap de setmana i tal, i tenim hospitals inclús que estaven en mans de la Diputació de Castelló, en aquest cas el famós hospital provincial, a un perfís s'ha invertit. O sigui, és públic i notori que les coses estan revertint, afortunadament, i que ja sabem tots i totes quina és la sanitat que volia el Partit Popular. La ¿Se ha tenido en cuenta esta opinión que apuntaban tanto los diputados del Partido Popular como de Ciudadanos? Esa satisfacción. de los ciudadanos que utilizan a diario este modelo público-privado? És el que tenim en compte i o sea, també estem intentant que les concessionàries tinguin que en allò que se van comprometre i que, que estan en de condicions, cosa que abans no passava. A més, es aquests senyors deixaven oberta i, oiga, això és el que no s'ha es de fer de complir. Es que Mentre no no estiguen aquestes concessionàries en vigor, les plegs de condicions i allò lo que una persona se compromet, una empresa se compromet, se ha de fer complir. En aquest es cas, oiga, ningún problema. Però a mi jo m'ha quedat en això del mantra de la esquerda, sí. Vale? que ara resulta que les declaracions del senyor Llombard són un mantra de la esquerda. També era un mantra de la esquerda quan el senyor Montoro acusava els pa pacients, els malalts de hepatitis C de, de ser el dèficit de la comunitat. O ja és que el mantra de la esquerda és sense tindre vostè. El mantra de té la esquerda és que no tenim memòria i volem, avançar. volem avançar. I, I aquest és el problema boste. de la e esquerda. En què no tenim mantra. I és el nostre problema. No demanem el compliment de les clauseres. No demanem per exemple en Pedreguer, on la concessionària se va a comprometre a fer el centre de salut, i ahir i després això ja no tenim que demanar, oiga, és de Pedreguer que no tingui el centre de salut perquè a la concessionària no se li pot demanar, això és el que està dient-me això és no. el que vostè està dient-me, que no reclamem has... que no fem la nostra tasca que és la de vigilar que les per coses vagin bé que no és es vigilar de, per de la salut de les persones és això el que vostè no està demanant en aquests moments Per aquí, des de compromís com ven les bueno, peticions? Des de compromís, jo este matí la veritat és es que m'ha quedat en, en una frase de, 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 del president, que és molt representat Sí. Oiga, nosaltres tenim pressupostos. En, en Madrid encara no sabem ja. el que passarà. oiga, sigui, nosaltres no per lo lo menos lo tenim aquí. pressupostos. ¿Dónde ¿Dónde eh, ¿dónde eh, no, no, tenim pressupostos. No van a prorrogar-se aquests pressupostos. Per lo qual jo tinc la seguretat de que durant el mes de novembre farem les compareixences estar com vull s'aprovar en la Junta de Sindir. Vostè hauria de saber-lo. El que comentava el senyor, el senyor Soler, oiga, és que la senyora Conxada li li ho ha intentat dir, però com no escolta, això és una lei i està en lei d'acompanyament. La taxa turística ja està en lei d'acompanyament. El comitè <coughs> econòmic i social ja s'ha posatixa condició per aprovar els pressupostos. Vos de no, que ha expliqueu lígua sense govern. Senyora govern, què ha posatixa condició per aprovar els pressupostos? Vos expliqueu lígua sense govern què ha posatixa condició? La condició és de podem el per aprovar els el, pressupostos. I ara ara jo important, val? És oiga les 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 la, la, condicions dels senyors de ciutadans igual que el Partit Popular, que tanquem la tele. Això és el que més es preocupa. Perquè sí que és veritat... Sí que és veritat, sí que, és veritat, sí que, és veritat, sí que, és veritat que nosaltres... Que nosaltres, començarem amb una unanimitat en aquesta llei, llei, que emanava de les Corts per la creació de la Radio Televisió Valenciana després de tindre que lamentar el tancament de tindre que lamentar el tancament per part d'aquests senyors de Radio Televisió Valenciana i van fer hi a ell, oiga, i per unanimitat. I és veritat que en el canvi de sindicatura Ciudadanos també ha pegat una veleta i ara també se sumen al Partit Popular en això i a l'hora de cosas? tancar un la cambio? televisió. Oiga, oiga, oiga. oiga que li tenen por vostès a la pluralitat de la informació. Mm. ¿Li tenen el que el sea? La diputada de Compromís le preguntaba sobre las ofertas de diálogo abiertas hoy, eh, ¿Se cree que se llegará a buen puerto en presupuestos? o visto lo que estamos escuchando? ¿Complicado? A veure, jo és que la setmana passada ja me vaig sorprendre. Eh? Perquè, no, esta setmana, esta setmana, passa, que quan tenim sessió plenària això sí. se fa llarg i, i inclús ens podem marxar. Crec que va ser el dimarts, crec que va ser el maig que me vaig despertar amb unes declaracions d'Isabel Bonich en castelló, dient que anava ja a presentar, a presentar esmenes al pressupost. I dic, oiga, que adelantada, que adelantada, no? Perquè encara, en encara teníem que rebre el pressupost. I avui ens despertem en això, doncs, pues, jo crec que el primer que ha de fer és el Partit Popular saber què vol ser de major, perquè avui és president de les miendes i demà és que aprovo els pressupostos i l'altre serà fora compromís. Bé, això són tots els dies. Aleshores, que s'aclarisca el Partit Popular que vol ser de major i nosaltres ja decidirem. Però en un moment jo estic tranquil·líssima ¿Sí? que els pressupostos van avançant. Estic, com deia la senyora... la, la señora, postura de Podemos ve, complicada. Señora... Està forçant, quizás pregunto a eh, Compromís i al Partit Socialista. Està tensando algo más? yo creo de la que, cuenta oh, o y, es su papel también yo creo que podemos Té que interpretar y te que hacer ese papel y té que traer claro, las seues reivindicaciones pero le digo una cosa se farán base a diálogo y se farán base a consens no se farán bases de amenazas de que te voy a bueno, amendar el presupuesto amenazas, antes, antes, de tenerlo, antes, de tenerlo antes de tenerlo y mañana si quitas a los, a, a los si hablamos, malos si hablamos si hablamos de amenazas malos, si, si, hablamos a, a, de amenazas a, a, a compromis tienen si hablamos de amenazas si cojamos serios, las declaraciones de si ayer serios, de las, del, del síndico diputada de Compromís. Mensaje final, Mónica Álvaro. Seré tan breve como el meu company y volemos un tracte justo para los valencianas y valencianas. Gracias. Nos visitaba por primera vez esta noche, la esperamos en próximos programas esta temporada. Buenas noches,